Hola, sóc el Jofre Llombard i no m'agraden les carxofes. Passo de la política, a mi no m'interessa la política, tots els polítics són iguals. Us sona la cantarella? Sembla com si l'antipolítica estigui de moda, però després, quan hi ha eleccions, sempre acaba participant com a mínim més de la meitat de la població. I en èpoques de forta mobilització aquest percentatge arriba al 75 o al 80%, com va ser el cas, per exemple, de les eleccions al Parlament de després de l'1 d'octubre. I són les persones que voten les que acaben decidint quants diputats té cada formació i, per extensió, quines majories i governs en poden sortir. Dit d'una altra manera, si perquè estic enfadat, que en puc tenir els motius, si perquè estic enfadat amb la política no vaig a votar, tenen més números de guanyar els qui, enfadats o no, van a votar. Està comprovat que com més participació hi ha en unes eleccions, les majories s'assemblen més a allò que realment vol la població, mentre que, amb una forta abstenció, els resultats acostumen a beneficiar els partits amb els que els votants estan més mobilitzats, que no necessàriament són els que més vol la ciutadania. Deia Joan Fuster que la política o la fas o te la fan. I és així. Tots aquells espais que un partit deixi de representar serà ocupat immediatament per un altre partit. Imaginem que tenim un grup de 10 persones. D'aquestes 10 persones, 5 pensen com el partit A, però només una d'elles anirà a votar. Les altres 4 s'abstenen. Hi ha 3 simpatitzants del partit B. Tots 3 voten en aquest partit B. I 2 votants del partit C, que també estan mobilitzats, i els 2 voten al partit C. Resultat final de les eleccions, el guanyador és el partit B, en segon lloc el partit C i en tercer lloc el partit A, que tot i ser socialment majoritari, queda en última posició. És més, segons com, ni pactant amb el C, A podrà fer fora B. El sistema polític és millorable, sí, i encara més la representació dels partits. Però mentre aquest sigui el sistema de votació, la antipolítica només serveix perquè els qui estan molt enfadats i voten guanyin per sobre dels qui estan molt enfadats i no voten. Perquè el penediment per no haver votat acostuma a venir, precisament, l'endemà de no haver-ho fet en unes eleccions. Benvinguts a Diana. I avui, en aquest nou episodi de Diana, tenim l'Anna Gómez. L'Anna Gómez és sotsdirectora del Segre. Què tal, Anna, com estàs? Però també la podreu veure col·laborant als matins de TV3 i l'escoltareu a les tertúlies de RAC1 amb el Basté. Però, personalment, l'Anna Gómez per mi és una de les veus més lliures i més honestes del periodisme de Catalunya. Gràcies, Anna, per ser aquí. Gràcies. No n'hi ha per tant, eh? Sí, perquè amb els temps que corren... Personalment, per això, et sents més lliure ara que fa un temps per dir les coses que et donen la gana? Sí, perquè del Segre m'acabo de jubilar. I no perquè el Segre m'impedeix dir el que pensava, que mai m'havien dit res, però sí perquè representes una marca, representes un diari superplural i comarcal com és el Segre, que evidentment té una línia editorial progressista, però que no convergeix absolutament al 100% amb la meva forma de pensar. El Segre és un diari plural, no independentista, per exemple, progressista, nacionalista, però no independentista, i jo sí que ho soc descaradament. I per tant, i lliurement, eh? Sí. Al Segre hi havia gent a la cúpula, i hi ha, de totes les tendències polítiques, però ara que no tinc que representar en certa manera el Segre, encara em sento més lliure del que em sentia abans, que ja me'n sentia força. Sí, aquí hi ha una qüestió, la ideològica, però sobretot que eres, per dir-ho així, representant institucional d'un mitjà, com podries representar una empresa o una entitat. Allò de... Les meves opinions són personals, però clar, però això costa. Això de posar-se i treure el barret contínuament... Sí, a vegades jo, ja saps com soc, a vegades em deixo anar, i aleshores doncs sí que podries ferir algunes sensibilitats dels teus lectors. Però ara ja ni això. Al marge d'aquesta representació institucional, que evidentment, lògicament i humanament és comprensible, també tenies altres pors del que diran o del que puguin dir? No, la veritat és que no, perquè jo penso que si les persones que tenim un micròfon, una línia editorial, un diari, una televisió, etc., si nosaltres mateixos ens tallem, jo crec que el periodisme és sagrat. Sagrat. Vull dir, les notícies són absolutament... Jo quan me posava a dirigir el diari, m'era igual tot. Només m'importava la notícia, que sigui verídica i contrastada.
però les opinions són lliures. Els fets són sagrats, però les opinions absolutament lliures. I, per tant, el meu mitjà ja tenia una línia editorial, que jo la seguia al 100%, però les meves opinions personals, de fet, bueno, tu saps millor que jo, hi ha molts diaris als Estats Units que posen la línia editorial allà a la porta. I després els periodistes poden ser ben lliures de votar el que li doni la gana i opinar el que vulguin. El periodisme és una professió com una altra. Per dir aquestes opinions, perquè està molt bé aquesta distinció, escolti, si això és de color blanc, és de color blanc. Una altra cosa és que a mi m'agradaria que fos de color verd o rosa, però de moment és de color blanc. Per dir que és de color... Mira, aquí podem seguir la metàfora. Per dir que és de color blanc, el color blanc, t'han dit coses a vegades? Sí, clar. Aquí li han dit coses que tingui un micròfon i hi ha gent doncs, que t'aplaudeix i que diu, molt bé, nena, doncs molt bé, estic d'acord amb tu. I hi ha gent que no et vol veure perquè pensa el contrari de tu. I això sí que és normal. És a dir, no tots tenim que pensar igual, ni tots tenim que convergir amb les mateixes idees polítiques ni amb la mateixa forma de veure la vida. El que és intolerable és la falta de respecte a les idees dels altres, que és el problema que tenim ara. És a dir, hi ha moltes idees polítiques amb les que no combrego, però no els hi falta el respecte. Per exemple, posaré l'exemple d'Aliança Catalana. Jo crec que a l'Aliança Catalana se li està faltant molt el respecte, molt. Al Parlament de Catalunya, als mitjans de comunicació i arreu, perquè aquesta dona encara no ha governat només que a Ripoll, i algunes idees de les que ella doncs, en fa bandera, jo no hi estic d'acord, però amb d'altres sí, i crec que se l'està tractant molt diferent, per exemple, del que es tractava a Ciutadans, que tenia unes idees per mi molt més perilloses per la nació i per la identitat catalana del que pugui tenir Sílvia Orriols. Ho atribueixes a alguna ideologia en concret, aquest atac furibund a posicions diferents? Sí, clar, perquè és que ara tot el que no és el que li interessa el poder de l'estatu quo actual és extrema dreta. I aquí, per mi, rau el gran error de l'esquerra. Jo sóc una persona progressista. Pensa que jo abans, jo he votat molts anys als socialistes, fins que van fer fora tot espurna de nacionalisme català. Fins a l'època del Maragall, jo no havia votat mai a Convergència, mai. Perquè me considero una persona progressista, però clar, de vegades sóc independentista, llavors m'he quedat sense partit. M'he quedat absolutament orfe de partit. Per tant, jo crec que tots aquells que volen que continuï l'estatu quo actual no em facis posar noms, perquè són tots. Sí, però has dit l'esquerra més aviat. Home, bàsicament l'esquerra, evidentment. Ara, més carrer... No, però també la dreta, perquè, no sé, a vegades he sentit el president del Parlament de Catalunya, de Junts, no?, que és una persona que admiro, que la trobo una persona molt tolerant, però que li falta el respecte. La Sílvia Orriols és una diputada com una altra. No tot allò que és divergent o que no és absolutament el que opina Esquerra Republicana, els Comuns o el PSC és d'extrema dreta, ni molt menys. I jo crec que s'equivocarà. De fet, crec que s'equivoca molt, tant Junts com Esquerra, de primar aquesta visceralitat contra la Sílvia Orriols envers a d'altres partits del 155 amb els que governen i fins i tot els donen suport a molts llocs, fins i tot al Parlament de Catalunya i a la Generalitat, que encara és més important. Amb un president, per exemple, a l'exili, com Carles Puigdemont, se t'ocorren altres exemples també d'això que estàs explicant? Perquè s'ha donat una normalitat, per exemple... Home, el que s'està fent amb el president Puigdemont no té nom. És a dir, durant molt de temps, que per mi ara és una de les poques persones que representa allò que més o menys a mi em convé. Ja t'ho dic, que jo he votat als socialistes molts anys, però Esquerra... Jo soc una forma de pensar que crec que es pot convalidar un país modern, que, per exemple, te poso un exemple, que estigui a favor d'ampliar l'aeroport de Barcelona i unes idees absolutament progressistes. I crec que l'Esquerra s'equivoca amb això, amb que o blanc o negre, i no. La vida està plena de matisos i, per tant, a mi el president Puigdemont i la seva forma d'entendre Catalunya avui per avui és una de les... El president Puigdemont, no dic Junts, dic el president Puigdemont, és una de les poques persones que encara m'injecta una mica d'esperança. Però clar, ni se'l deixa tornar, Junts tampoc és capaç de trobar una alternativa de lideratge amb la qual cosa cada cop es fa més petit, amb ell no el deixaran tornar fins que estigui Junts absolutament esfonsada, Esquerra prima més els seus interessos personals que el bé del país, des del meu punt de vista, i així estem, cada vegada pitjor. Mira, una cosa que has dit de Puigdemont. Creus que aquest retard en el retorn és perquè l'estatu quo, que deies tu, ha clissat? Calla, que aquests s'estan... Evidentment, perquè mentre Junts no trobi una alternativa, Esquerra tampoc l'ha trobat, perquè evidentment que Oriol Junqueras estigui encara al capdavant del partit, doncs tu mateix, però Junqueras ja ha demostrat el que pot fer perquè està aquí. Puigdemont no l'han deixat tornar. I pensen que com més es dilati en el temps l'estatu quo,
Junts ja serà molt petiteta. Junts serà molt petiteta i per tant, llavors, bueno, doncs ja no tindran gran cosa a fer. I refer un partit que s'ha quedat amb 16 diputats costa. Els socialistes ho han fet, eh? Sí. Te'n recordes que fa 10 anys. 10 anys tenien 16 o 17 diputats. És a dir, a la vida res s'acaba si tu tens un objectiu a llarg termini, però és evident que el país d'aquí 10 anys pot estar molt desfet. Ara continuem parlant d'això de les esquerres i segons quins discursos, perquè, per exemple, amb la qüestió del burca també tens unes idees molt clares. Claríssimes, sí. Però deixa'm abans afegir d'allò de poder dir les coses clares, de poder parlar lliurement, etc. Tu també representes un altre factor i vull que parlis molt sincerament i si m'has de criticar o has de criticar els barcelonins, jo soc de Sant Cugat, però vaja, ja m'entens, fes-ho. El factor Lleida a quasi 200 quilòmetres de Barcelona. Hi ha molt centralisme de Barcelona, també mediàtic? Sí, per suposat. És a dir, cada cop menys. Cada cop que la gent de Lleida té més protagonisme i parla més i es veu que, doncs, que ja se sap que hem inventat el telèfon, la visió urbanita sobre el món rural és diferent, però encara hi ha molta visió que el món rural som conservadors, com si la pagesia fos conservadora, no hi ha cosa més revolucionària que els pagesos. De fet, els pagesos i els professors són els únics que encara mantenen una mica de pulsió al carrer. Però des de la ciutat es té la sensació de que al món rural només hi ha gent rural, conservadora, poc preparada tecnològicament, i s'equivoquen, no hi ha res més avançat que la tecnologia que té el camp al món rural. El Pirineu com un turisme ecològic sostenible, com si la gent hagués de menjar de mirar al cel. El Pirineu es necessita tot, es necessita evidentment un factor important que és l'agroramader perquè és la base de la seva història, però evidentment també es necessita el turisme, és el que ha permès a molts pobles del Pirineu revifar i tindre gent de Barcelona que ara va viure allí i la pròpia d'allí que no marxa, que no s'exilia. És a dir, és un sinfín de coses o un llarg etcètera de coses que des de la ciutat es veuen molt diferent. Les polítiques energètiques s'han fet des de la ciutat, les polítiques de carreteres s'han fet des de la ciutat, les polítiques turístiques es fan des de la ciutat i el territori es té molt, molt poc en compte. I mediàticament és una bola de neu, que com més se'n parla, menys es parla de Lleida, no? Jo vaig ser corresponsal de l'Avui molt temps, al principi de com havia acabat Ciències de la Informació, primer em vaig quedar aquí una temporada a Ràdio Barcelona i després ja me'n vaig tornar cap a Lleida. I vaig ser corresponsal de l'Avui i l'únic que els interessava, i és l'Avui, vull dir, no és l'ABC ni l'Avui, era la temporada blanca, és a dir, quan venia l'esquí, si anava el rei, bueno, el rei no, però esquiar, etcètera, i evidentment la sang i el fetge. Res més, i quan hi havia les manifestacions de l'Unió de Pagesos, però el dia a dia del camp, no. Això és així, i jo crec que continua sent així, amb un gran desconeixement de la ciutat, del món rural i de les seves inquietuds. Mira, ara d'aquelles qüestions que parlàvem de dreta-esquerra, però també de Barcelona-Lleida, se m'ha ocorregut una que has enumerat, però aquí podem aprofundir, que és el tema del turisme. És a dir, com que a Barcelona es considera que el turisme està sobreeixit i tot no sé què, per exemple, prohibits els pisos turístics. Però, en canvi, en determinades zones de Catalunya, si prohibeixes els pisos turístics, molts pobles, molts municipis viuen d'aquells pisos turístics, no només els pisos turístics, tot el que hi ha al darrere, la carnisseria, el restaurant, etcètera. Estàs d'acord que, per exemple, amb el tema dels pisos turístics s'ha legislat des d'una ideologia i des d'un territori? Evidentment. És a dir, mai cap legislació pot contemplar igual la ciutat que el Pirineu o que el món rural, perquè pensa que també hi ha món rural a les Garrigues i a la Segarra, pobles molt petits que no poden tenir la mateixa reglamentació turística que pot tenir Barcelona, per suposat. Qui faci això és que és un gran desconeixedor del territori, que en diuen ara, de les comarques de Catalunya, que en dic jo. A la Segarra tu tens una ruta dels castells, per exemple, per no posar del Pirineu, que ja és més conegut, però tens una ruta dels castells que si tu prohibeixes fer pisos turístics estàs frenant el desenvolupament d'aquell territori. I al Pirineu hi ha molts llocs. No parlo de la Vall d'Aran. La Vall d'Aran, en certa manera, hi ha una part que s'assembla una mica a Andorra. S'ha explotat molt de pressa i amb un nivell molt alt d'adquisitiu dels seus habitants temporals. Però els Pallars, l'Alta Ribagorça, l'Alt Urgell, el Solsonès Alt, són llocs on no es pot tractar igual el seu urbanisme. Ara, per exemple, diu que deixaran, una reglamentació que han aprovat ara, que diu que deixaran construir segons quins masos i segons quines granges, que estava prohibit. I això ho han pensat bé, això. I això ho han pensat bé, perquè el problema que tenim de l'habitatge no se soluciona al món rural
amb deixar construir a les granges, perquè qui anirà a viure a les granges? És que tenim, ja t'ho dic, és una gran dicotomia i desconeixement del món rural. Les lleis no es poden fer igual per la ciutat que pel món rural. Ara sí, el burca, que t'havia promès que en parlaria, perquè tu ets una veu alta i clara en contra del burca. No et preguntaré per què, perquè els motius crec que els compartim, sinó per què s'ha d'anar amb peus de plom quan es defensa una posició així? Jo no ho sé per què s'ha d'anar amb peus de plom. T'ho ben asseguro que no ho entenc ara encara. Quan sento a la gent d'esquerres, dones feministes com jo, que jo tinc dues banderes a la vida, una és Catalunya i l'altra és la reivindicació feminista. Quan sento dones com jo, però que representen ara certs sectors de l'esquerra que estan a favor de no prohibir el burca, és a dir, és que serà pitjor que llavors no les deixaran sortir de casa. Doncs llavors despenalitzem els crims masclistes perquè es pensen que ens maten més ara que abans. Perquè ara aixequem el braç. Abans ens mataven igual. Però si ara tu aixeques el braç i dius és que vull separar, és que ja no vull continuar, és per això pel que et maten. I per això despenalitzarem els crims masclistes? No. És a dir, en quin cap se pot entrar que es pot permetre amb unes dones anar vestides pel sac pel carrer? I tots aquells que em diuen és que no n'hi ha tantes, és que van de Pedralbes i Matadepera al seu mitjà de comunicació. Que vinguin al Pla de Lleida, que n'està facit. I a mi, jo ja tinc una edat, si m'entens, ja he vist de tot, però a mi me produeix cert inamadversió que la meva filla, que les nenes de Mollerussa, de Linyola, de Balaguer o del Pallars Sobirà tinguin que compartir el carrer amb dones vestides amb sac. Què passaria si fossin homes amb grillet? Això és esclavitud i això no és llibertat religiosa, per Déu, això no és llibertat religiosa. En cap religió pot tindre aquesta submissió com a principal bandera i que les dones d'esquerra, i els homes també, però evidentment sap més greu les dones, tinguin aquesta mirada tan absolutament permissiva envers una esclavitud evident al carrer, a mi em repugna i no l'entenc. Hi ha un argument amb això que deies és que n'hi ha poques. Primer que no n'hi ha tan poques, però després és que ni que sigui una, ja està. Pensa que les dones musulmanes han d'anar al metge acompanyades del seu marit, o la majoria, sempre que n'hi haurà, evidentment sempre hi ha dones que han estat alliberades al segle XVIII, l'edat mitjana i ara, però van acompanyades del seu marit i parlen ells per elles. Això tampoc hauria d'estar permès, perquè que jo sàpiga, a la Constitució sacrosanta espanyola, els homes i les dones tenim els mateixos drets. I per tant, si a mi em fa mal la panxa ho he de dir jo. I que es faci la mirada, després vindrà un altre problema i s'obriran 1000 protocols i amb això doncs ningú gosa. I jo crec que principalment és perquè la por de que no t'acusin d'extrema dreta, perquè l'extrema dreta amb això s'hi ha posat de cara. Ha curtcircuitat l'esquerra per coses així? Sí, i tant. Jo crec que l'esquerra ha curtcircuitat per moltes coses, però la principal pel qual perdran molts vots i tant a Espanya Vox com a Catalunya Aliança Catalana pujarà és bàsicament la migració. És a dir, l'esquerra confon la regulació, l'autoritat, amb conviccions de dretes. I que jo sàpiga, els pares d'esquerres, als nostres fills també els ensenyem autoritat, perquè sense l'autoritat, sense l'ordre, no es pot viure. És l'anarquia pura, que ja ens ha demostrat la història que tampoc serveix. És com la dictadura. La democràcia té moltes mancances, d'acord, però és millor que la dictadura, sí o no? Que sí, doncs amb les nostres debilitats doncs som millor que la dictadura. Doncs amb l'autoritat, el mateix. L'autoritat i l'ordre no són paraules sinònimes de dretes. És necessari en tota la història de la vida, amb la feina, amb l'esbarjo, amb l'educació. I per tant, l'esquerra està confonent autoritat i regulació o ordre amb dreta. I aquest és el principal problema que té i pel qual Aliança Catalana i Vox pujaran molt, perquè ells ho tenen clar, a vegades massa clar, perquè la immigració tampoc es pot, no és una cosa homologada, no es pot dir tots els immigrants són no sé què, clar que no, n'hi ha de tota mena, però això no ens ha d'impedir, als que són progressistes, regular tant l'entrada, com viuen, quin idioma parlen, on treballen i com conviuen. Aquesta és la nostra obligació com a societat, perquè si tu volguessis adoptar un nen o una nena, tu saps els tràmits que has de fer, els papers que has de complimentar, que els has d'ensenyar pràcticament tot de la teva vida. En canvi, adoptem un munt de gent, 2 milions de persones, 1 milió de persones, 700.000 persones en els últims 10 anys,
les hem de posar als mateixos caps que teníem, als mateixos col·legis que teníem. Els mestres t'ho estan dient. No podem en una aula de 31 persones o 27 persones assumir tantes diversitats lingüístiques, culturals, problemes personals, perquè evidentment no estem parlant dels que venen d'Abu Dhabi, estem parlant de famílies no desestructurades, però sí amb certs problemes d'integració. I és responsabilitat de la Generalitat de Catalunya, que és on som i el que a mi m'interessa, aglutinar, coordinar i regular tot això. Qui viu aquí a Catalunya ha de mantenir unes normes, un ordre, i una és les conviccions d'igualtat que hem anat conquerint a poc les dones amb sang, suor i llàgrimes, i l'altra és la forma que tenim, la nostra llengua, la nostra forma d'integrar-nos, 1000 coses. Què ha passat perquè aquest discurs que has fet sigui considerat extrem? Jo què sé, Jofre, si ho sapigués... O t'ho dic d'una altra manera, t'ho pregunto per projectar el futur. Creus que ara aquest discurs s'està començant a entendre com que ja no és d'extrem, sinó que és una qüestió més aviat central? És que no quedarà cap més remei, perquè el propi papa de Roma que va venir fa poc aquí, ell en el seu discurs, en la seva encíclica, va dir una cosa que jo estic completament d'acord, i jo sóc una persona agnòstica, no vaig a missa, però que és un dels discursos més ben elaborats que he sentit darrerament de cap política. És a dir, la migració està... Nosaltres tenim el dret com a sers humans d'acollir-los. Només faltaria. Jo em dic Gómez. El meu rebesavi també va venir d'algun lloc o altre a forjar-se un futur millor a Catalunya. Però el que no pot ser és que aquesta migració ens anem portant. Mollerussa, per exemple, ja té quasi un 50% d'immigració. Això crea problemes i qui no ho vulgui veure és que sec. En canvi, als països d'origen no els ajudem a res, perquè no els ensenyem a pescar a casa seva. Perquè tu, si tinguessis que emigrar, molts espanyols van emigrar a Alemanya als anys 60 i 50 i fins i tot als principis dels 70. Tu creus que aquells espanyols no volien tornar cap a Espanya, fos a Catalunya, Andalusia, quan fos clar que si tothom vol estar a casa seva? Tu creus que aquesta gent no estarien més bé? Però clar, si anem allí només a prendre'ls i tot, i després ells han de vindre a guanyar-se la vida aquí, no té cap sentit. I això ho va dir el papa, i jo ja estic d'acord. Acollir, tal com, evidentment, només faltaria. Som sers humans i hem d'acollir, els hem de tractar com a sers humans que som, entre altres coses perquè els necessitem. Hi ha un munt de feines, el camp és una, el transport, la construcció, que necessita mà d'obra, i mà d'obra no n'hi ha. Però, home, això no vol dir que amples Castella. Sí. Mà d'obra, però també mà d'obra qualificada, perquè a vegades hi ha la falsa llegenda, bueno, és baixa, mà d'obra baixa. No, però si tampoc en trobes de qualificada. No, i també està demostrat que com més qualificat està un lloc de treball, millor és el sou, i en el cas dels immigrants, millor és la integració, perquè tot flueix. Fixa't, Jofre, si és contradictori, que els grans poders econòmics són els que necessiten aquesta mà d'obra, i són de dretes, en general. En general, la dreta és la que més mà d'obra barata ocupa, i ja se'n preocupa de no pujar-li, perquè els serveis, l'hostaleria, està mancada de personal qualificat. Vaja, tothom està desesperat, des del bar més petit a l'empresa de béns més gran. Doncs que paguin més. És fàcil dir que paguin més, però clar, si han de pagar més, hauran de cobrar més aquell que va fer un event, i per tant, és que és molt difícil. Evidentment que la mà d'obra que ve sense qualificar ha de fer les feines sense qualificar. No crec que el meu rebesavi, quan va vindre aquí, que al seu poble, a Viator, era jutge, no crec que aquí hagués fet de jutge, va començar fent de paleta els seus fills. Per què? Doncs perquè venien sense qualificació, però això es fa a través de generacions. No podem pretendre que tots vinguin i siguin enginyers. Això és normal, perquè mà d'obra no qualificada se'n necessitarà sempre, però es tracta de que, amb l'esforç de tots, puguin anar qualificant-se i integrant-se com hem fet d'altres persones vingudes d'altres llocs. Abans has dit que et senties progressista, Molt. que ets feminista, sí, que és una de les teves dues banderes, però que ara mateix cap d'aquests partits d'esquerra poden representar això. El problema és perquè, a parer teu, que et declares feminista i que ho ets, és perquè el feminisme, com a idea, l'han monopolitzat, allò del relat, l'han monopolitzat només els partits d'esquerra? És a dir, només hi ha una manera de ser feminista? Això no t'ho sé contestar. Això no t'ho sé contestar perquè jo he vist dones feministes de tots els àmbits polítics, i n'he vist de molt pocs feministes a tots els àmbits polítics, com he vist homes molt pocs. Jo me'n recordo sempre una anècdota d'una amiga que tenia que va arribar a ser dirigent d'un sindicat, que deia que un sindicat, a Lleida, que Déu no els gravés les barbaritats que li deien. Per tant, ser d'esquerres no vol dir ser feminista, ni molt menys, la història ens en mostra cada dia. I ser de dretes tampoc vol dir ser masclista. Jo crec que el feminisme sí que és bastant intersectorial.
més que cap altre... No, jo em referia a la punta de llança, és a dir, les manifestacions del 8M, Bueno, no, segons jo quin no estic relat, d'acord. segons quin llenguatge... Jo crec que amb això sí que l'esquerra, amb això ho ha fet bastant bé. Des de l'època del Zapatero, les lleis d'igualtat del Zapatero són les que més van comportar avanços en aquest país. Els divorcis sempre han vingut els avenços de les dones sempre han vingut de mà de l'esquerra, això és evident. Després l'esquerra se n'aprofita i fins i tot la fa seva. Però l'esquerra la dreta dona un pas envers la igualtat. M'hauries de posar un exemple, perquè jo tot el que recordo des de l'Espanya postfranquista, tot ha vingut de mà normalment dels socialistes, sí. I el mateix et preguntaria per l'antifeixisme. Si hi ha un cert monopoli de l'antifeixisme, és a dir, només es pot ser antifeixista si a més ets d'esquerres. Com si, per exemple, Angela Merkel va frenar la ultradreta no sent precisament comunista. No, Angela Merkel ens faria falta a Europa una Angela Merkel, perquè tu ben asseguro que Europa tindria ara una possibilitat davant de les dicotomies i la polarització que estem vivint amb un president dels Estats Units que està boig. No serà Xina el que ens volem emular. Fixa't, l'altre dia no van deixar anar ni a les mares que havien mort els seus fills a Tiananmen, no les van deixar anar ni al cementiri. Vull dir, no serà Xina l'exemple a seguir. Econòmicament són molt progressistes, però a nivell humà són absolutament detestables o tan dictadora com Putin o més. I jo que sàpiga, als Estats Units d'aquí uns anys hi haurà eleccions i probablement, si la ciutadania nord-americana té 2 dits de front, no fotran fora. A Iran no en fan d'eleccions i maten a la gent al carrer. I ara Iran, al Mundial de Futbol, anirà allí com una selecció més, en canvi Rússia no hi pot anar. L'antifeixisme està absolutament podrit. Jo crec que la major part de gent no sap ni què vol dir el feixisme, mira què et dic. I crec que actualment hi ha exemples de gent absolutament descarnada, deshumanitzada i amb tics feixistes tant a l'extrema dreta com a l'extrema esquerra. Estem acabant ja aquesta conversa. Deixa'm fer-te un parell més de preguntes. Creus que Pedro Sánchez acabarà la legislatura? No ho sé, perquè jo ja porto dies dient que això s'acaba i no s'acaba. És la persona més resilient que conec. Jo crec que s'equivocarà si l'acaba pels seus pebrots, perquè la caiguda pot ser més dura. Vull dir, ara, jo estic totalment d'acord amb ell en que el lawfare ha fet molt mal, però primer ens va fer mal als catalans, i aleshores mirant cap a una altra banda. Ara, perquè els afecta amb ells, no voldrà que tots ens posem a fer una manifestació, perquè quan nosaltres ens manifestàvem, xiulaven, no xiulaven, que van aprovar el 155. Per tant, solidaritat tota, perquè el lawfare no és bo, ni per l'estat espanyol ni per Catalunya, i ha arruïnat vides i ha arruïnat països, entre d'altres el nostre. Però jo crec que si aguanta fins a l'últim segon li permet la legislatura s'equivocarà, perquè llavors la caiguda pot ser molt dura. Ho serà de totes maneres, Ja. Més coses. Creus que viuràs i cobriràs? Cobrir ja no, perquè m'has dit que t'has jubilat, però bueno, viuràs una mena de nou procés? Tant de bo. Jo demano salut per moltes coses, per veure créixer els meus fills i si algun dia tinc nets i per disfrutar de la vida, que mai ho he pogut fer perquè sempre he estat treballant com una condenada. Però home, el que m'agradaria és una revifada del procés, perquè per mi també una de les aspiracions que tindria abans de passar a una altra vida seria veure el meu país lliure, però costarà perquè jo em fixo sempre en els meus fills, que d'anar a les manifestacions de l'11 de setembre que havien anat a totes, ara no els puc fer anar ni a votar. Ja són grans, fan el que volen, però és que em costa ja estar venint a votar. I dius, la culpa és d'Espanya. No tota. No tota. Ens han desil·lusionat tant, han primat tant els seus interessos que el bé de Catalunya, el nacionalisme en general, i continuen fent-ho cada dia, te decepciones més, que hauria de sortir una revifada molt important, un fet molt destacat. A vegades és com el futbol, te penses que estàs esfonsat a la misèria i l'endemà guanyes la Lliga. Però crec que tardaré, ojalà ho vega, però tardarem. I cosí germà d'això que estàvem parlant, el català com a llengua, l'idioma. Clar... A la UCI. Sí, però, per exemple, el diari on treballaves, el Segre, tu mires la web del Segre i fa un goig amb el català i tot això, vull dir que... Tenim 2 edicions. Però hi ha brots verds, vull dir que... Sí. Aquest és un clar exemple que el català ha guanyat terreny, no? És a dir, ha guanyat terreny entre un sector de gent. Però aquest sector de gent cada cop és menys minoritari, més minoritari. El català al carrer, ni a Lleida, perquè la gent pensa que a Lleida no hi ha problema, a Lleida també, i a Barcelona, per suposat, cada cop el necessites menys per viure. Tu pots passar-te aquí a Barcelona i a Lleida les 24 hores sense
dir ni una paraula de català perquè el teu interlocutor no es dirigeix amb tu en català ni a la perruqueria, ni a l'autobús, ni enlloc, ni a la pastisseria, enlloc. Per tant, o de veritat que els partits catalans es posen les piles o el nostre idioma cada cop anirà amb retrocés. Això és una evidència. I torno a dir una cosa que tampoc molts partits d'esquerres no entenen. El català ha de ser obligatori per viure a Catalunya. No hi ha més. No és una llengua que ha de ser simpàtica per parlar en la intimitat o per parlar només als mitjans de comunicació, perquè els mitjans de comunicació, Jofre, els llegim, els utilitzem uns quants, pocs. Pensa que Lleida té 350.000 habitants i Segre tenia 20.000 subscriptors. Posa 100.000 lectors entre bars i no sé què. Home, no és menor, No, no és menor, és molt important i per això la premsa comarcal es mantindrà. Però els altres 200 i pico mil, a la millor ni la tele, ara amb les sèries. Clar. Per tant, o fem una espenteta gran al català i el convertim en un idioma obligatori o necessari, o anem pel pedregar, com deia la Carme Junyent. Quant temps fa que no jugues a una partida de darts? Hosti, fa dies, des que anàvem als pubs aquells que hi havia darts. Però vaja, tenia bona mà, Doncs ara és hora de demostrar-ho, perquè no és un pub, però quasi, perquè així està tot fosquet, però el que hi ha allà és una diana, i anem a jugar una partida de darts. Per això es diu diana? Bueno, no sé ben bé què va ser primer, si l'ou o la gallina, si el podcast es deia Diana i ja que es deia Diana monto una Diana o tinc una Diana, algun dia ho explicarem. I així acabem la conversa, d'acord? Vinga, va, fins ara. Bueno, Anna, ja saps que acabem sempre amb una partida de darts que sempre acompanyo amb unes preguntes. Per exemple, la primera. Haig de tirar i preguntar. Espera. Imagina't que, a més de Diana, és vudú. Pots fer vudú algú. Tens clar qui s'insertaries? A qui li faries? No tinc massa rancúnia en ningú, però vaja, algú trobaré. Algú trobaries. I al revés, si poguessis, fent Diana, ressuscitar 10 minutets un personatge històric ja desaparegut de la història de Catalunya, a qui t'agradaria tenir una conversa de 10 minutets? Home, amb Lluís Companys, que el van enredar també, pobre. Els espanyols. El van enredar. El van ben enredar. Vinga, va. I de Lleida. I de Lleida, del Carròs. Aviam. Ui, bueno, jo crec que... Tira. Tiro? Sí. Ara sí? Vale. Ai, aquest tampoc. Perfecte. Mira, et deixaré tirar els meus també. No. No? Tiro jo? Tira tu. Aviam, espera. Nen. Molt bé, Vale. Has practicat més que jo, Sí. Vale, un altre. Amb un hipotètic partit, Espanya-Real Madrid, amb qui vas? És difícil, amb el Real Madrid. Mai amb Espanya, no? Mai. Vinga, tira. Vale, Anna, quina és l'última vegada que no t'has pogut aguantar un atac de riure? O sigui, en antena, sense antena, en un dinar, i si pots explicar el motiu ja. Jo la vegada que vaig fer riure tot l'equip i que quasi mos tanquen a la presó va ser un president de la Confederació que es deia Santiago Marraco. I jo vaig estar pensant tota l'estona, no li diguis Gorrino, no li diguis Gorrino. Ai, no li diguis... Marrano, no li diguis... Es diu Marraco. I jo dia no li diguis Marrano, no li diguis Marrano. I dic, buenos días, señor Gorrino. I clar, els tècnics per terra, va ser una passada. Dispari. Disparo? Sí. I l'última és més d'això, el mateix del riure però en plural. L'última vegada que t'has emocionat així que no t'has pogut reprimir les llàgrimes. Fa poc vaig perdre una germana de 64 anys d'un càncer. I llavors va morir, es va casar la meva filla fa poc i clar, va ser molt trist a la seva boda. L'absència de la meva germana. No, l'has encertat. Bueno, Anna, sempre és benvinguda a Diana. Gràcies. M'ha agradat molt aquesta estona que hem passat junts, sempre que vulguis, aquesta és casa teva, i per allò del centralisme i tot això, ara la tornada a Lleida que et sigui lleu. Gràcies, moltes gràcies. Vinga, i nosaltres tornem ben aviat amb una pròxima Diana.